S'ha triat aquesta zona perquè estem al cantó del refugi d'Estanllong, estem en una ubicació així bastant de fons de vall, molt propera amb una vall que és la vall de Contraix, en la que anualment sempre tenim incidències a nivell de rescats, i llavors ja històricament per part del cos del GRAE, de bombers, de rescats, ens havien demanat al Parc Nacional buscar una ubicació per poder fer l'aterratge aquest puntual d'helicòpters per poder actuar en cas d'emergències, i per això s'ha realitzat aquesta instal·lació de l'helistop. Sí, facilita la rapidesa i l'efectivitat d'aquests rescats i d'alguna manera a l'estar al cantó del refugi està com tot més coordinat a nivell de lo que és el procés del rescat de la persona amb la que calgui actuar. Sí, llavors, aquestes instal·lacions, sempre que fem actuacions a nivell d'equipaments, instal·lacions dintre del que és l'àmbit de parc estricte, vetllem perquè la integració de la instal·lació com a tal sigui el màxim possible. Llavors, en aquest cas, com veieu, és un llosat de pedra del territori, amb vegetació, hem integrat a nivell de vegetació del voltant, o sigui, no ha quedat una llosa de formigó directament, sinó que hem intentat integrar al màxim aquesta instal·lació.